Anna Puig, soc dissenyadora gràfica i aquest és el meu TFG titulat My Attempt to Define What Reading in the Visual Era Means. Aquest treball de final de grau és un projecte que qüestiona què és la lectura en l'era visual, al moment tecnològic i social en el que ens trobem. Des de la meva perspectiva jove, analítica i observadora, vaig decidir qüestionar-me què era la lectura en la seva essència per poder fer una proposta fonamentada. I això em va dur a utilitzar el meu TFG per obrir una gran pregunta. Què vol dir llegir a l'actualitat? Per desenvolupar el projecte, vaig iniciar una triple investigació teòrica sobre la societat, sobre la lectura i què és llegir, i sobre el format, allò digital i analògic i la seva relació. Aquesta investigació m'ha fet concloure que ens trobem en una realitat molt oberta, on la resposta al què és llegir és gairebé infinita i clarament relativa. D'aquesta manera, la conclusió de la meva resposta la tenia, però volia representar la reflexió que m'havia dut fins allà. A mesura que la recerca anava avançant, vaig començar a fer tot un seguit de representacions gràfiques que traduïen aquesta teoria en un llenguatge visual. Sempre vaig treballar amb un discurs especulatiu, artístic i conceptual, que va d'acord amb els paràmetres de l'art modern, una altra manera de qüestionar-nos l'entorn. És per aquest fet que el projecte pren forma d'una publicació oberta, que treballa en aquesta direcció. Un assaig visual que es divideix en una introducció, 5 capítols i una conclusió. La narrativa comença amb la pregunta principal del projecte. S'exposen una sèrie de titulars de diaris en què s'afirma que actualment la lectura ha decaigut. És aquí on plantejo el primer argument. Es llegeix menys ara que abans, especialment entre les generacions joves. A partir d'aquí, s'inicia la trama del projecte i em disposo a buscar què és exactament el que s'està perdent. 1. Criteri i credibilitat. Aquest capítol es planteja si a la lectura hi ha prejudicis i elitismes. Gràficament està representada per una sèrie de fotografies de dues personalitats conegudes, fent la mateixa acció de llegir, amb una postura i un angle similar. Una és escriptora i l'altra no. D'aquesta manera es fa palès que l'acció de llegir és la mateixa, però no és igual. L'objectiu d'aquesta sèrie és que l'espectador es plantegi quina és la seva percepció. 2. In Search of Found Timelessness. La part 2 aplega els exercicis d'experimentació amb el format textual, on a través de la descontextualització i l'intercanvi de formats intento cercar l'essència del contingut. La majoria d'exercicis parteixen d'un intercanvi entre allò clàssic i actual, acadèmic i urbà, la realitat i la ficció, i també tenen com a focus de recerca la relació entre el medi digital amb el medi analògic. 3. Els diàlegs d'amor. Aquest capítol gira al voltant de l'amor, una de les temàtiques atemporals de la literatura. Seguint amb la descontextualització ja plantejada, la part 3 és una barreja de grans cites romàntiques de la literatura i converses reals de WhatsApp. Les cites van de les més clàssiques i reconeixibles fins a la menys literària i més generacional. La meva intenció amb aquesta part era evidenciar diversos conceptes. Obrir un espectre del bon llenguatge cap al mal llenguatge, cercar els límits entre la realitat i la literatura i veure fins a quin punt poden conviure missatges de naturaleses tan diferents en un format igual. 4. La metamorfosi. El capítol 4 és especulatiu i planteja el futur de la lectura, exposant diversos escenaris més o menys distòpics on em faig preguntes. Es perdrà el text? Què passaria si així fos? Si no, quin futur li depara a la lectura? Per desenvolupar el capítol, recullo teories de sociòlegs, filòsofs i crítics. Els recursos gràfics que utilitzo es basen en una estètica més digital i futurista. 5. A Tale of One City. Finalment, la narració surt de l'espai tancat i té lloc en un escenari urbà. Per això, aquestes sèries són fotografies de diferents textos trobats al carrer. Les fotografies van apareixent amb normalitat fins que arriba un punt de la sèrie on recupero la descontextualització i ubico contingut literari en llocs impossibles. Aquest exercici representa en certa manera el deliri causat per l'obsessió amb el projecte. El text, al final, és a tot arreu. Es barreja la realitat i la ficció. Finalment, en no trobar una resposta concloent, tanco el relat amb un argument de lògica clàssica. A. Hi ha una percepció generalitzada que actualment es llegeix menys, amb la mirada posada especialment en les generacions més joves. B. En el context relativista en què vivim, no hi ha una definició concreta sobre el que és llegir o el que és considerat lectura. Per tant,
Si no hi ha una definició tancada del que és llegir, no hi ha una manera concreta d'incomplir-ho. Actualment es llegeix menys? A partir d'aquí, serà l'espectador qui decideixi si continua o no amb la seva reflexió. Sovint ens fem preguntes que simplement no podem respondre o que no trobem respostes que ens satisfacin. I tot i així, ens endinsem de ple per sortir amb tantes respostes com preguntes. Però encara que sembli paradoxal, el que de veritat les fa importants és la necessitat de ser respostes, de participar de noves mirades que reflecteixen el seu context respectiu. Al meu parer, és el cas que es dona en aquest projecte, en què un discurs gràfic obre la possibilitat de preguntar-se sobre temes que sempre es resolen en mitjans escrits. D'aquesta manera, aquells conceptes abstractes es converteixen en qüestions visuals, donant-los cos, contingut, visualització, creativitat i impacte. Crec que això és una cosa que m'ha mogut durant tot el projecte i una cosa que de ben segur em mourà en les meves aspiracions futures com a dissenyadora.